Hola, què tal? Benvinguts un dia més. Avui ens trobem al Seminari de Vic, la qual cosa els hi volem agrair molt sincerament la cessió d'aquest espai. Ens trobem a la sala del bisbe Guix. I per què? Doncs per un motiu prou important i que a mi personalment doncs, també m'il·lusiona, no? Que és parlar d'una nova edició de pelegrinatge a Lourdes. Per fer-ho, avui estem en companyia del delegat comarcal de l'Hospitalitat de la Mare de Déu de Lourdes de Vic, en David Arauete. Què tal? Hola, bones. Bé, ja ho veus aquí. Acabant de preparar les coses. Enguany s'arriba a la 55a edició, que de seguida està dit, eh? Exacte, sí, de seguida està dit. Ja portem 55 anys, doncs, fent aquest pelegrinatge, que és l'acte més important de l'hospitalitat, doncs acompanyant doncs, a tota una sèrie de persones que, per motius de manca de salut, per motius econòmics, doncs, volen assistir a un pelegrinatge a Lourdes i viure aquesta experiència i que necessiten d'això, una entitat com la nostra, amb tot un equip de voluntaris que els acompanyin. Evidentment, l'hospitalitat, com molt bé dius, fa moltes activitats al llarg de l'any, però la més important és aquest pelegrinatge. Jo que, com tu, vam començar l'any 2001, fa quatre dies d'això, David. Sí, fa quatre dies. Que em trobo molta gent, no?, que et pregunten, i tu, de què et ve anar a l'hospitalitat, no?, i tu, què hi fas? I la veritat, i a l'època que he estat doncs, vinculat, diguem, ja com a directiu, que em demanen com ho explicaries, com ho vens, això, jo he sigut incapaç, no?, de vendre-ho. No? Sempre dic una cosa, jo, proveu-ho, veniu, i després sabreu el per què, no? Que costa explicar a la gent. Animar-los a venir, per què? Sí, costa molt, perquè és ben bé que si no, fins que no t'hi trobes, fins que un no hi està, no descobreix el que és ben bé un pelegrinatge a Lourdes amb l'hospitalitat. O sigui, un pelegrinatge a Lourdes es pot fer de moltes maneres, individualment, en una parròquia, però amb l'hospitalitat et creix una altra dimensió que dius, que és això, no? Dius, tu vine i ho veuràs. Clar que pots dir, ostres, doncs jo hi vaig doncs, perquè vaig descobrir doncs, que no només era anar a Lourdes i, bueno, en el nostre cas, que quan hi hem anat, dius, és a dir, sí que dius, bueno, anem a fer un reportatge. Nosaltres vam anar a fer un reportatge d'una gent que va anar a Lourdes, bueno, clar, vam anar a fer actes religiosos, bueno, doncs mira, gravarem i vinga. I quan arribes allà, bueno, ja, no quan arribes allà, no, ja des de la sortida hi ha copses que ja l'ambient és una altra ja cosa. Sí, exacte. Ja respires que allà hi ha una altra cosa, perquè hi ha molta alegria, suposo, com qualsevol viatge que fa, però que hi ha un ambient de que i es cuiden d'això, i ara es cuiden d'allò, i veus doncs, com acompanyen a la gent, i això allà en el dia a dia encara es fa més, es fa més palès, i al final és el que lo que enganxa la gent i el que agrada. La mirada de les persones, l'agraïment que et donen, perquè et donen contínuament gràcies i dius, no cal, si ho faig encantat de la vida, no? Aquella cosa que en el dia a dia habitual no ho sents, no? Sí, perquè sempre parlem molt de les persones voluntàries, però vulguis que no, les persones manca de salut o que tenen alguna discapacitat i que també venen, també fan un voluntariat, vulguis que no, encara que no se n'adonin, també fan un voluntariat perquè el que t'aporten, ostres, és que és impressionant, és molt gran. Molta gent que no ho coneix a vegades també diu, escolta'm, miracles ja no n'hi ha, no n'hi ha cap que vagi d'allà amb cadira de rodes i torni caminant. I dius, no, és que la majoria de malalts no van pas a buscar cap miracle.
El miracle per ells és la il·lusió, l'acompanyament d'aquests dies, els actes, sí, en fi, sí. Una mica tot plegat, no? Aquest és el miracle que es produeix. Sí, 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 és això, no? Que ells puguin sortir dels seus llocs habituals, de casa, que poden estar, doncs, a sols o amb algun cuidador o cuidadora, a les residències o a les llars o pisos tutelats, doncs poder fer això i poder-hi anar, doncs per ells és una cosa, bueno, molt beneficiosa. Bueno, no és que ho, a part de que ho creiem, és que t'ho diuen. Saps? Dius, ostres, per mi aquests dies aquí, ostres, és que és... Els és vida, els és vida. Sí, sí, sí. La pandèmia, evidentment, n'ha fet tan mal a tot arreu que l'hospitalitat no n'és una excepció. No. A banda de tenir moltes baixes, malauradament, s'ha perdut gent pel camí, amb nivell de diguem, malalts, de tot. I de voluntaris, sobretot. També. Que una mica, avui també. És això, no? És una crida que també. Fem, perquè en el programa d'aquest any posen "aquest any ens faltes tu", en tots els sentits, En tots els Les sentits. Persones que no estan bé i voluntaris, servei metge, servei d'infermers, en fi, de tot. Sí, la pandèmia ens ha arrestat força gent. El que eren els coneguts pelegrinatges a Lourdes, que aquí es movia moltíssima gent, ara, doncs, ha baixat en tots els aspectes, no? També la majoria de gent de l'hospitalitat, doncs, és gent gran. Gent gran que vol anar a Lourdes pel motiu que sigui, però també gent gran fent de voluntària de gent gran. I molta d'aquesta gent diu, a mi això ja se m'ha acabat. La pandèmia els va... Els hi va trencar. Pot ser que personalment també els hi toqués alguna cosa, alguna desgràcia, i han parat. I gent nova, ja no només jovent, sinó gent de 35, 40 anys, no ens ve. Aquest any el pelegrinatge és del 15 al 19 de juny. Per tant, falten res i més. Pocs dies, sí. Ara estem en els darrers dies d'inscripció. I bé, doncs... Cada any una mica... encara hi ha temps de gent que ens pugui escoltar i dir, escolta, tu, m'animo. Ja, les inscripcions les tenim fins ara, fins al 17 de maig. Segur ens ve a la següent setmana... Tampoc passarà res. No passarà res, però sí que així oficialment les tindríem fins al dia 17 de maig. Ens deies que la baixa de gent, per tant, diguem, es necessiten i animar gent que no estigui bé que vingui, d'una banda. Es necessita animar, exacte, persones que creguin, ostres, que jo ja no puc anar enlloc. L'altre dia, per exemple, teníem vam fer la parada de roses per Sant Jordi, doncs, que també ens visibilitza al carrer, i s'acostaven, per exemple, persones que acompanyaven una persona gran que anava amb cadira de rodes, i et deia, jo és que uita com estic. Escolti, ja no, però vostè està bé, allò? Sí, no, però clar, amb la cadira de rodes, on vols que vagi? Doncs vingui, perquè si no ho coneixen, és que no ho veuran. És difícil també d'explicar amb aquestes persones i els seus familiars tot l'engranatge que portem, i que vegin que estaran perfectament ateses, sobretot gràcies a l'equip mèdic que ens acompanya. Que... També falten voluntaris i joves per anar bé. Sí, clar, com en qualsevol entitat. És a dir, de totes edats, però jovent també és bo que hi siguin. Sí, que clar, coneguin, com qualsevol... Exacte, sí. Es poden imaginar, clar, pelegrinatge a Lourdes. Uf, això a mi em queda... jo que, a més, que no sóc ni persona creient, ni...
És que no té res a veure. És que no té res a veure, no té res a veure. I costa molt, explicar a les escoles, als professors també, i això, als joves, què és el que fas. Per això també expliquem que tenim moltes altres activitats i que fem moltes coses i que aquí estem parlant d'un servei a persones. Llavors, allà a Lourdes, cadascú hi va per diferents motius, pel que sigui, però... També, ja per tancar-ho, sembla estrany, però servei metge, infermeres, infermers, també no anem pas sobrats. Exacte. Nosaltres podem fer aquestes activitats, pelegrinatge, unes colònies que fem a l'estiu, gràcies a un equip mèdic que ens acompanya, però necessiten gent. O sigui, ara mateix, per exemple, necessitem dues persones d'infermeria que puguin acompanyar a aquest equip mèdic, que venen com a voluntaris, que també s'ho passen molt bé, que ja fa anys que venen, però que, clar, amb tanta gent, de seguida, a vegades, pobres, doncs, van una mica allò com col·lapsats. Però això, també animar això, personal d'infermeria que pugui venir. Això, aquesta càmera per tu i endavant. Doncs això, necessitem això, personal d'infermeria que pugui venir en el pelegrinatge, acompanyar a l'equip mèdic que ens acompanya, acompanyar-nos a tots, igual que, doncs, que el que hem estat parlant fins ara, no? Doncs, voluntaris i, sobretot, animar la gent gran, persones amb discapacitat o amb diferents capacitats, que jo li dic perquè són persones molt capaces de fer moltes coses. Animeu-vos a venir, que entre tots ens ho passarem molt bé, ja ho veureu. Un pelegrinatge no és el que molta gent es pensa. I veniu, i com deies tu, Sebastià, descobrir-ho és la millor forma. I això no us ho diem nosaltres perquè sí, us ho diem perquè portem més de 20 anys, tant el David com jo, i com moltíssima gent, que no hi ha gent 20, no, n'hi ha gent que en porten 35 i 40. Per tant, alguna cosa vol dir, no? David, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I estem segurs que aquest pelegrinatge tornarà a ser un èxit com habitualment solen ser. Esperem. Molt bé, i nosaltres ho deixem aquí. Agrair, com hem fet al principi, el seminari de Vic, que ens ha cedit aquest magnífic espai de la sala Bisbe Guix, i nosaltres tornarem amb un proper convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.